hi ha un lloc que cada carnaval es transforma. Si ja us dic quin és el millor carnaval de Catalunya, quin em dieu vosaltres? El de Solsona! De fet, m'han dit que si hi ha carnaval aquí a Solsona és per una història d'amor. És una història d'amor, sí. Miquel, això ja ha començat. Això ha començat, ja hi som. Què està passant ara? Avui arriba el Carnestoltes. Estem amb el rei Carnestoltes. Ets l'autoritat del poble aquests dies. Això sí, però de casa meva no, Aquí a Solsona us diuen matarrucs. Per què això? Perquè pengem un ruc, allà, però és un ruc cartró, que hi ha gent que es pensa que és de veritat. No és de veritat el ruc. Cada any hi ha denúncies, no ho torneu a fer. Una cosa que a mi em crida molt l'atenció, que us és molt fàcil riure-us de vosaltres mateixos. I és l'essència del carnaval, no? No ens entendríem sense l'humor. Espera, que canta el cardenal. Vosaltres què diríeu que té el carnaval de Solsona diferent de la resta de carnavals de Catalunya? Home, que nosaltres no portem disfressa, portem bata. És la festa contrària a la festa major, és el seny i la rauxa una mica, no? Hi ha molta gent que contem els anys de carnaval a carnaval. Perquè fins al moment doncs, un gegant sempre estigui guapo i alt i fort. Fer-lo japerut o... va ser una mica l'antigegant al seu moment. I avui en dia Solsona no s'entendria sense el seu carnaval i aquest carnaval tampoc s'entendria sense Solsona, no?